Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Reis Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. I tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda em fan bugir. Avui parlarem de tendències, perquè no em canso de parlar amb gent que se'm queixa dient que ara com no sé qui ha dit que això es porta, doncs tothom fent el panoli, encara que tots sabem que això no afavoreix a ningú ni per casualitat. I és que volem saber qui és aquest no sé qui que ha dit que hem de portar no sé què. Sobretot a mi m'agradaria saber a qui se li ha ocorregut que ara tornin els pantalons a la cintura, o sigui, els de tir baix. Ho vull saber i tenir unes quantes parauletes amb ell. Segur que molt amistoses, les mateixes que voldria tenir jo, perquè jo també estava super d'acord amb el tir alt, vull dir, deixeu-nos còmodes com estem, hi ha coses que no s'han de tocar, però després parlarem de tendències. Ara anem a parlar, com sempre, de les notícies d'aquesta setmana, perquè hem de començar ja el programa d'avui, perquè ve carregat de contingut. Bershka es suma a la moda de l'upcycling amb la seva tercera col·lecció Hack Denim d'edició limitada, amb peces de roba, totes en colors beix i caqui, fetes a partir de dissenys de col·leccions anteriors, amb un estoc només de 120 unitats que tan sols podrem comprar a través de la seva web. La Rosalía no és l'única que està col·laborant amb marques de sabatilles, i és que després del seu llançament junt amb Nike, Bad Bunny i Adidas han firmat una col·laboració a llarg plaç, és a dir, que veurem models seus a les properes temporades, i aquestes sabatilles només estaran disponibles per a Europa i Estats Units, i s'hauran de comprar a través d'una aplicació que es diu Confirmit. Més upcycling que està a l'ordre del dia. L'OEF no s'ha volgut quedar enrere i ha llançat The Surplus Project, que consta de diversos bolsos creats a partir de retalls de pell de diversos colors extrets d'altres models del seu bolso original Woven Basket. I per últim, Infinity Denim, una marca catalana especialitzada en el teixit texà que és sens dubte referent en circularitat. Ha llançat la seva col·lecció de primavera feta 100% a Catalunya. Disseny, teixit, tall i confecció totalment realitzats al nostre país. Doncs un dels seus valors és la producció local i l'economia circular de quilòmetre zero. Què opinem? M'agradaria a mi saber del tema de la Rosalía, Raquel, perquè ho vam comentar així més o menys per les nostres stories d'Instagram i a mi em va sorprendre el resultat perquè havia vist bastant de hate, però la majoria de persones va votar que a tope i que això ens fa millors, diguéssim, que ajuda a visibilitzar la cultura catalana. Què opines? A mi, em va sorprendre bastant, perquè tampoc les he vist molt, no sé si és que tenen algun detall, suposo que sí, més enllà de tenir els cordons llargs i que tu puguis lligar com una espardenya, però em va fer molta gràcia veure a Twitter que la gent de cop era com Catalan Culture, pubilla de la nostra terra, reina. Ens conformem per molt poc, jo crec. O sigui, estem tan acostumats a que no tenir representació internacional, que és que a la mínima, que no és la mínima, és Rosalía i Nike, però ens aferrem com vamos. Però, està bé. És el mateix que deies, que no sé si ho han allargat els cordons o tal, suposo que sí, però jo, sincerament, durant la meva vida m'he comprat algunes sabates amb uns cordons enormes que me'ls podria haver lligat a la cama si hagués volgut, que és allò que dius, mare meva, me'ls hauré de tallar perquè vaig aquí arrossegant. Un màrqueting, t'ho han venut aquí com, mira, reinvenció d'una sabatilla típica d'on va néixer la Rosalía. I vinga, ja ho tens fet. Sí, a mi em va agradar, en plan, fotos de Dalí, les colem aquí, perquè... diguéssim, com si no hi hagués gent que hagués portat espardenyes i no sé jo si Dalí era un representant de les espardenyes en tema de moda en la seva època, però bé, no està malament. Anem a parlar ja del tema d'avui. Avui, com us dèiem, parlarem de tendències, un concepte que a alguns us podria semblar un tant abstracte, però al voltant del qual hi ha molts estudis i llocs de treball.
Sense anar més lluny, el trend hunting, que seria com una caça de tendències professional amb tot el que això comporta. Imagineu-vos els entesos en la matèria sortint al carrer amb una llibreta i una càmera preparades per caçar tot allò que vegin al carrer i que els hi sembli innovador i, sobretot, que creguin que es pot començar a vendre de forma massiva. Millor que un documental sobre animals salvatges i preses d'aquells de la 2. Sols que la presa aquí som nosaltres, la societat que està esperant a que li diguin què està de moda. Per això és important no ser una fashion victim, que tot ho creu i tot ho compra. Exacte, estic veient que algun dia haurem de fer un capítol només amb tot el glossari fashion en anglès que es fa servir en tema de tendències. Sí, o sigui, totalment. Però, tornant al tema, cal dir que aquest cop ens acompanya una professional d'això, de la caça de tendències. Les troba, les analitza, les estudia i les entén millor que ningú. No per casualitat, és la fundadora de Tendències TV. 2 capítols seguits en convidada d'honor. Crec que em podria acostumar, O sigui, explica qui és, perquè és molt guai. És la Francesca Tur, la Raquel la coneix de sobres perquè va ser la professora que va tenir a l'Escola de la Dona, però per qui no ho sàpiga és una referent en moda i la veritat és que tenir-la al programa ha estat un plaer. Ella, sobre tendències, ens explicava això. Quan parlam de tendències, per sort o per desgràcia, ho duim molt en el món de la moda i aquí totes supercontentes perquè potser ens agrada més que menys. Però al final les tendències és algo totalment transversal i de molts de sectors. Aleshores, en moda ho confonem molt i a vegades ho banalitzem sense voler. És a dir, una tendència no és que el maldito Inditex, com poses, Núria, al teu bio d'Instagram, com de detox d'Inditex, jo també, o alguna així, crec que poses, no és el que ens diu, o ara parlam com funciona, no, però hem de pujar molt més amunt i entendre que no és algo només del món de la moda, que és totalment persones, mirar com funcionen i mirar quin context està passant, no? I la pandèmia això ho ha demostrat i ara fa que molta gent vulgui entendre com funcionen. Òbviament, les tendències més enllà de moda, avui ja ho aterram, comencen en el carrer, entenguent carrer de manera contemporània agafetes 2021, és a dir, carrer no és una plaça, sinó que carrer és també TikTok i carrer és Clubhouse i carrer és podcast de Spotify, vull dir, és vida, no? I la vida ja sabem tots que no és només física, sinó que jo estic lligant per mòbil, parlant per mòbil, treballant per mòbil. Aleshores, comencen en el carrer i comencen perquè les persones comencen a fer noves coses. Per què? Perquè potser canvia el context, no? És a dir, la Fran ens deia que les tendències al final sorgeixen de com actuem nosaltres al nostre dia a dia i com la societat va canviant i va evolucionant. Exacte, sembla que podríem dir que veient quines han estat les modes cada any, podem fer una mena de retrat del caràcter de la societat de cada moment, si era una època de felicitat o més aviat de crisi, si volíem rebel·lar-nos contra alguna cosa o si el que estava ben vist era fer veure que pertanyíem a una categoria social més alta. O inclús més baixa, que jo de la granota de Ralph Lauren, que van comentar fa un parell d'episodis, no és la primera vegada que passa. I és que adoptem tendències que tenen orígens d'allò més curiosos. Molts cops, inclús, venen de professions encara més humils o de cultures una mica més antigues o llunyanes. Efectivament, i tot canvia, com ja sabreu. Doncs el que avui no està considerat modern, demà sí. Així que és important que si no anem a mort amb una idea, cosa que seria apostar per una postura bastant radical, acceptable però perillosa, no hauríem de criticar cap estil o estètica, doncs potser demà al carrer ens dona galeta amb la mà oberta perquè es torna a posar de moda i no hi podrem fer res. Sem quan anaves a una boda amb sneakers, o prepandèmia, no? O algú que anava elegant, a ser 80 que parlava guantes i duia bambes, no? I era com, què fas amb bambes? I llavors les bambes van anar entrant, no? I totes les sneakers hi podies anar sense problemes, de fet hi ha bambes supercares, o inclús motxilles, no? Tothom es comprava bolsos, però clar, això no parteix només del carrer i de l'observació, sinó que ho hem de contextualitzar. Perquè vàrem veure que entraven moltes bambes i moltes sneakers i moltes motxilles, perquè prepandèmia estàvem en un context totalment nòmada, totes teníem molta feina, moltes coses a fer tot el dia, anàvem al gimnàs, tenia classe, aleshores necessitaves una motxilla perquè ja no et cabia en el bolso, no? I anar de tant dalt a baix va fer que tots volguéssim anar molt més confortables i còmodes. Ai, la pandèmia, que encara que podria haver semblat que no, també va donar molta especulació sobre moda i ens va portar tendències de tots els tipus. O no us heu fixat que ara totes les marques tenen una col·lecció comfy? Tela, perquè és posar-li un nom així en anglès, el que tota la vida ha estat portar un xandall. Sí, però ara t'ho venen en colors camel, negre, blanc, gris, que també aquest gris és el tipiquíssim color del xandall.
i et diuen que això és rotllo minimal, no? Vas combinada de dalt a baix, no hi has de pensar gaire i au. Sí. I això, qui ho va dictar? Nosaltres, és a dir, la societat, o aquells senyors que parlàvem abans que són com déus? Diguéssim que no els hem vist mai ningú, però són todopoderosos que es cullen que dintre de 2 setmanes estaran de moda els collarets de macarrons i tots anem amb collarets de macarrons. Tant de bo, collarets de macarrons, tant de bo un déu el qual el seu objectiu màxim sigui veure'ns a tots així de disfressats. Però bé, la Fran opina, diu, que tot ve d'uns friquis. Escolta. Això comença per uns petits friquis del món que estan dispersats, que s'amplifica i que hi ha gent que ho comença a veure, no? I llavors aleshores hi ha gent que s'hi suma, els que s'hi sumen han de ser un punt atrevits i valents. I no només això, sinó que també curiosos, perquè han de saber on comprar bambes, perquè ara sí, tenim bambes a totes bandes. O quan venen les gafetes redones, no? Quan ho duim a coses molt concretes de moda. És a dir, ok, les gafites John Lennon, doncs no les té fetes Etnia ni Ray-Ban encara, perquè comença molt a poc a poc. Aleshores, comencen uns que miram 2 vegades, hi ha gent que s'hi suma després, que potser va a segona mà, ho troba rebuscant, ho comparteix, intercanvi de roba, que vosaltres també en parlau, i després això al final ho veuen les marques i se ho apropien i ho fan. Jo sempre ho he pensat, i a més crec que és una cosa que normalment es diu. D'allò que un dia et poses una combinació una mica estranya i dius, no descarto que s'acabi posant de moda perquè jo inicio una tendència. I és que això ha passat a més d'una escola. Jo recordo que ho feia servir així com dient, si algun cop em posava alguna cosa que no tenia gaire sentit, de dir, bé, qui sap, potser la gent em reconeix com a que soc supermoderna i a partir d'ara això es posa de moda. Perquè jo recordo la típica, per exemple, això et parlo de l'escola, vull dir, infància, de fer-se un ús a la samarreta per ensenyar el malic, que al final totes les nenes tenien el baix de les samarretes, sobretot a l'estiu, completament arrugats i fets malbé de tant nus, sobretot també perquè tot eren samarretes fast fashion total, d'aquelles que les arrugues una mica i es queda malbé, diguéssim, la tela. Però no sé, o per exemple, en època d'infantesa és que s'han posat de moda moltíssimes coses, la veritat. Està clar, i jo crec que hem de parlar d'aquest tema, però no només de coses de quan l'escola, sinó de tendències que hem adoptat ja amb certa consciència i que potser podríem empenedir-nos. Se m'acudeixen un parell o tres, la veritat, d'aquests momentazos on jo pensava que era la més trendy i que mirant enrere desitjaria no haver-me pujat al carro mai, la veritat. Però tinc molta curiositat en saber què és el que s'ha acudit a tu del tema de tendències així una mica més antigues que ens empenedim, o que la societat jo crec que s'empenedeix, o hauria, no? Jo del que m'he informat va més enllà de la nostra infantesa, va sobre aquells inicis de tendències històriques que, com veureu, van intentar que es posessin de moda coses bastant nocives. El tema de les tendències, de les quals ens empenedim, ja li dedicarem un altre capítol perquè em sembla que tenim tela llarga per parlar. Doncs sí, tens tota la raó. I abans que m'expliqués això que has trobat, li recordo a tothom que s'hagi quedat enamorat de la Fran només amb sentir-la, que aviat publicarem l'entrevista sencera que li vam poder fer, perquè realment vam parlar de coses superinteressants i tindrem mitja hora d'entrevista sencera amb la Fran, que jo crec que tots heu d'escoltar. Ara sí, explica'm les bogeries històriques que s'han fet per estar a la moda. Comencem amb una tendència que, tot i que ara ha tornat sobretot per la sèrie dels Bridgerton i que tothom n'està comprant o se'ls està fent a casa per portar sobre de camises o fins i tot sense, segur que tots vosaltres relacioneu amb tortura. Us parlo del corsé. Aquesta peça de roba que cenyia la cintura i realçava el pit va ser especialment popular al segle XIX, encara que van aparèixer sobre el 1500 per les dones i al segle XVIII s'hi van sumar els homes. M'encanta la imatge dels homes estilitzant la seva cintura. Crec que és algo que podria tornar. Sí, és raro, no? Com imaginar-t'ho, no estem acostumats com a veure-ho. Però ho veig, per exemple, en una red carpet d'ara, que un home m'aparegui amb un corsé, jo crec que lo petaria. Així... El freestyle. Exacte. Estava pensant en ell. Un rotllo així, segur que... Sí. El corsé, com sabreu, s'utilitzava per aconseguir siluetes extremes que es relacionaven amb la puresa i el puritanisme. De fet, a les dones que no l'utilitzaven les tatxaven de fàcils i promiscues,
Però, fatídicament, això va acabar convertint-se en una moda mortal. Internament afectava a la disposició dels òrgans, obligant-los a desplaçar-se, i segons una llista publicada el 1874, l'ús del corsé es va relacionar amb fins i tot 97 malalties. Indigestió, marejos, hemorràgies internes, desmais, dificultats per tenir fills i fins i tot histèria. Va ser el 1903 que no fa tant, o sigui, si ens farem a pensar, que el The New York Times va informar de la mort d'una dona després que se li clavessin 2 varilles del corsé al cor per portar-ho massa apretat i al final jo que sé què va passar, Mare meva. que directe al cor. Per favor, mare meva. I jo que estava últimament veient Instagram dient, bueno, pues lo del corsé és mono, depèn com, però que havent passat això, vull dir, ni així s'ha evitat que avui en dia continuï tenint també una connotació sensual i eròtica, no? Que vols dir, potser relacionar la mort i sexy, potser no, no? A partir de que van començar a passar incidents doncs, que diguessin, home, no, perquè em dona així unes males vibres que, no sé, doncs, ni així s'ha deixat de portar, tela, Bueno, ja, o sigui, vulguis o no, no deixa de crear una silueta que socialment s'entén com sensual, ja que és com et dona aquesta curva i et realça els pits. Però bueno, llegit, com a anècdota, vaig trobar una cosa que em va fer bastanta gràcia, i és que es diu que Napoleón odiava el corsé per ser un assassí de la raça humana, i no perquè fos incòmode i danyí, sinó perquè es queixava que el corsé dificultava la procreació i, per tant, el número de futurs soldats per la guerra. Me l'imagino com, diguéssim, tenint un percance ell en la seva vida amorosa amb algú que portés corsé, que la trobada sensual, íntima, no va acabar bé, i llavors aquí li donem la culpa al corsé, no? Si jo començo a regnar, aquí no portarà corsé ni Déu porque me recuerda a mi ex. Algo així em sona. Però tela, en fi. Sí. I ara continuem amb una altra peça típica d'aquells temps, la crinolina, que també potser us sona amb el nom de mirinyac. Aquest era una estructura que es col·locava sota les faldilles per donar molt de volum. En un primer moment, estava guai perquè, vulguis o no, evitava que les dones portessin moltíssimes capes de teixit per aconseguir aquest volum que estava de moda i llavors com que alleugeria una mica el pes de la faldilla. Però cada vegada es van anar portant estructures més grans. Per tant, el volum que ocupava una dona era més gran. I en una època on el foc era present arreu, o sigui, es cuinava amb foc, hi havia espelmes per il·luminar, doncs 2 més 2 dona cremada viva. En sèrio? Pel mirinyac aquest? O sigui, una cosa que havia començat com ei, per primer cop a la vida anem a fer una cosa que sigui còmoda per les dones. No, acaba malament també, perquè estem destinades a l'horror. Terrible, terrible. I en això no les podien ajudar. Vull dir, un teixit que fos, no sé, no inflamable o alguna cosa. Tan comú era el tema de que la gent es cremés. Ja, no sé, jo he flipat una mica, però el problema era que les faldilles eren molt fàcils de prendre i les estructures eren tan grans que es convertien com una espècie de gàbia per elles, on la gent no podia apropar-se com a rescatar-les i elles no podien escapar. De fet, he llegit... Sí. De fet, he llegit que 2 germanes d'Oscar Wilde van morir així i que es va arribar al número de 3 morts setmanals per culpa del mirinyac en flames. Estic flipant, doncs espero que fossin 3 morts setmanals durant 2 setmanes, perquè quan et dones compte de que 6 persones han mort pel mateix tema, potser que s'acabi la moda aquesta, no? Com, això és perillós per tothom, deixeu de portar-ho, deixeu de vendre-ho. Fatal, estic flipant, real. Sí. Hi ha coses que no s'entenen, però si has flipat amb això, Núria, no sé com et quedaràs amb el següent. Jo això ho vaig llegir fa molts anys en un llibre i em vaig quedar a quadres. Es tracta dels peus de loto. Em sona d'algú així com oriental, pot ser? Va ser una moda a Xina que va durar segles, o sigui, no és allò que diguis, 100 anys, no, segles. De fet, es va prohibir el 1912, que de nou és com
qui diu fa només 100 anys, o sigui, fa superpoc. I consistia en embenar els peus de les nenes de forma que els dits quedaven doblegats sota la planta del peu. Això feia que amb el temps els ossos es trenquessin i l'arc del peu s'elevés i el taló arribés quasi a tocar la part dels dits. Això es feia perquè els homes consideraven vells els peus petits. Arribaven a mesurar uns 10 centímetres i si veus fotos d'aquests peus, flipes. Mare meva, és que al final és com... Sí, i acabes modificant el cos. És que això hauria de causar moltíssim mal, perquè si és una que, doncs no sé, el cos se't va adaptant però que no et fa mal i tal, però això hauria de fer moltíssim mal i suposo que fins i tot alguna amputació. O sigui, estic imaginant-me l'escena aquella de la Ventafocs, que a una de les germanes li diuen que no li cap al peu i en una nova pel·li que han fet, en una nova pel·li que han fet que es diu Into the Woods, bueno, potser fa uns 5 anys o així, a mi m'encanta perquè és un musical, es veu que a una de les germanes li tallen el taló perquè entri. Llavors, que diguéssim, el príncep li entra el peu a la sabata, però el príncep se n'adona perquè hi ha sang que està sortint del taló. I m'he imaginat això, però per què? Quan ja m'has dit, ho van prohibir al 1900 tal, dic, no anem bé, segur que tampoc, vull dir, estem fent com revisió de tendències que han sigut armes, no?, al final, per la humanitat, sobretot per les dones. Però bueno, que no només les dones hem patit aquestes tortures de tendència, ara continuarem amb els homes, que tampoc s'han lliurat. Al segle XIX, els homes victorians van començar a portar com a accessoris de moda una peça rígida al voltant del coll. Era una espècie de colls de camisa intercanviables que estaven molt almidonats i llavors acabaven sent com pedres. Això dificultava la respiració i la llibertat de moviment, però el gran problema arribava quan els senyoros de turno anaven al club a beure. No, o sigui, m'estic imaginant més o menys, però no veig com acaba aquesta història. Tinc curiositat. És que, o sigui, a mi em feia una mica de risa, la veritat. Doncs resulta que els senyoros una vegada anaven ben mamadets, molts es quedaven adormits a la cadira, amb el cap inclinat cap endavant, fet que els podia arribar a tallar el flux de sang de la vena caròtida o la respiració i morien estrangulats, bàsicament. O sigui, què? Ai, és terrible perquè vull dir, no em vull riure de... O sigui, recordo també el programa de 1000 maneres absurdes de morir. Tela. Total. Com pot ser, per favor? En fi. I ara per acabar parlarem ràpidament de tendències que van aparèixer i bàsicament eren verins. De tema moda o de tema cosmètica? Perquè d'això també hi ha tela de Sí. coses que al final es van començar a provar i ho van deixar de fer perquè van dir, vale, no, perquè està morint gent. Més gent. Sí. O sigui, malament. Cosmètica, llavors. Sí. Bàsicament, cosmètica, continuarem amb l'arsènic perquè va arribar el moment que es va ficar de moda la ingesta diària d'una miqueta d'arsènic i junt amb plom perquè deia que s'aconseguia una pell sense pigues, ni grans, ni taques. Clar, bàsicament perquè suposo que et matava una mica, llavors et quedava com aquella pell blanca de m'estic quasi morint, no? Pot ser? Sí. A sobre, o sigui, continuant amb el plom, a més d'ingerir-lo, també per aconseguir una pell més fina i més blanca, el que es feia és s'aplicava sobre la pell en forma de pols. Però realment el que aconseguien eren problemes dentals, conjuntivitis, taques a la pell, vòmits, calvície, paràlisi facial, i jo crec que arribava al punt que entraven com en un bucle de tinc taques, doncs em fico plom a la pell, però aquest plom m'està provocant les taques, però llavors per dissimular-les doncs em fico plom i vinga, doncs de la mort. Mare meva, de veritat, perquè clar, jo suposo també, potser ara està passant i no ho sabem i que fins que dintre d'uns anys no sé, no ens ho expliqui algú, no ho sabrem. Però bueno, clar, i és això, ara per sort també hi ha molta més gent que s'ho mira tot molt més, no? El tema de les etiquetes, tenim internet, que encara que hi ha alguna fake news, doncs almenys tal. Ja, sí. A veure, on acaba tot, però abans de marxar us volia explicar un crim que em va fer una mica de gràcia, la veritat. Diví. Aquests són els meus preferits, com el de Napoleó.
Sí. Resulta que el 1700 estava a l'ordre del dia portar perruca. Però en aquell moment no existia ni gomines, ni laques, ni coses similars per donar-li la forma desitjada. I el que utilitzaven era greix de porc i un altre cop plom. Ells mega fanàtics del plom a tope, mare meva. El que passava és que en aquella època el cabell es rentava tirando a poco. Llavors imagina't com quedava d'impregnat amb el mejunque aquest que es fotien a la peluca. La conseqüència? Proliferació de polls i bitxos varios que generaven al cap. I hi havia gent que de nit dormia envoltat de trampes per ratolins perquè no s'apropessin al cap de l'olor a greix de porc que tenien al cap. O sigui, imagina't l'estampa. No només la textura, sinó jo estava pensant tota l'estona en l'olor, que dic, clar, normal que s'apropessin rates i tal, però sí, m'imagino també, com dius, com rutina de night abans d'anar-te'n a dormir, hi ha qui es deixa al costadet, doncs jo què sé, les ulleres de lectura, el no sé què, despertador, doncs ells trampes per ratolins i vigila no treure la mà del llit mentre dorms, perquè segur que te la menges tu la trampa. Tela. Quin panorama que ens ha deixat la moda històrica. Espero que, crec que ara estem una mica millor. No molt, perquè de vez en cuando es posen coses de moda molt rares, però almenys doncs, que sobrevivim més, no? La primera causa de la mort no és la moda ara mateix. Esperamos. Però bueno, que això ha sigut com el meu repàs històric de tendències. Que fort. Curiós és un rato. Però, bueno, i sí, molt interessant, la veritat. Però jo estava pensant també, perquè m'ha quedat així una mica de... Madre mia, hem parlat molt de mort, no? de patiment, i que a nosaltres al final ens agrada la moda, no? Vull dir, anem a pensar una mica també en el punt aquest positiu o graciós o simpàtic, que al final a mi em diverteix veure avui en dia què està en tendència, què està de moda. I per acabar el programa així amb bon sabor de boca, anem a revisar què és el que aquest mes, ara primavera 2021, està de moda. Així també la gent que ha entrat pensant que s'enteraria de què és el que està de moda, doncs compleix amb les seves expectatives, a part d'una classe d'història d'allò més interessant relacionada amb la moda i els crims generals, que també podríem trucar a Carles Porta, de dir, tu vols que jo t'expliqui coses que van passar? Mira, et presento a la Raquel, ella et farà una dissertació. Doncs així, tu saps més o menys què ha estat de moda, què ens hem de posar per primavera 2021? Núria, espero que m'ho expliquis tu. En primer lloc, heu de saber que es porten els vestits i les samarretes que anomenem cut-out, ¿vale? Que és a dir, amb forats, normalment com entre els botons d'un suèter o fins i tot en vestits que són així com més de licra, forats aquí a la part de la cintura, més com cap al costat, que es deixa veure la pell, però que sembles com una botifarra enxugadeta, una mica. Bueno, és una mica com quan el cardigan et ve petit, no? Sí, clar, o sigui que és això que et cordes els botons, però com et va petit, entre botó i botó es crea un forat, no? Molt raro. Doncs això està de moda. Però sí, bé, Instagram i les influencers i les famoses diuen que això està de moda. La pilota està en vostre campo per escollir si seguiu aquesta tendència. Jo també el que he vist bastant és l'estampat de vaca. Sí, això ho vaig veure l'altre dia i em va fer molta gràcia perquè un tiktoker deia que l'estampat de vaca ara és per la generació Z el que per nosaltres, quan érem adolescents, era l'estampat, diguéssim, de l'espai. Pantalons, samarretes, sudaderes, jaquetes, jo crec que tot així com rotllo Tumblr, no? Doncs ara per ells, el que per nosaltres va ser allò tan fort que ens va donar per l'espai, els he donat per l'estampat de vaca. Mira per on, ves per on. Pues curioso, o sigui, cada generació amb la seva... Amb la seva dèria, sí. Però bueno, va, alguna coseta més? Doncs sí, també parlant de peces que estan de moda, a l'slip dress, que és aquell vestit que estava molt de moda als 90, així curtet, recte, però barrapat i que és molt finet, que sembla com de seda. Aquest vestit ha tornat, que el va portar la Kate Moss en el seu moment i ara també esteu divines i a l'última moda si us el compreu. Després també estan de moda, tendència de primavera, les peces d'estil patchwork, que al final és allò que diríem com tipus Frankenstein, que són diversos estampats ajuntats però que tampoc tenen gaire sentit junts.
I també s'ha ficat així en tendència les peces que són com que porten les costures per fora, molt marcades, diguéssim, potser fins i tot de colors diferents al de la tela de tota la peça, i que fan com volantets. I està per confirmar, però fins i tot diria que tornen les Converse. Aquestes són la previsió de tendències primavera 2021. La meva pregunta és, quan han marxat les Converse? Perquè jo no m'he enterat. No, clar, no han marxat, però sí que és veritat que hem tingut temporades de, jo què sé... de més Vans o les Air Force o coses d'aquestes. Exacte. Doncs ara abans jo quasi no n'he vist, i sí que les Converse estan fent... I a més he vist Converse amb plataformes potents i rares, i com pinxos i coses rares. Jo crec que és la gràcia, perquè sempre les Converse havien sigut com superestàndard, podies canviar l'estampat o el color, però ara s'han reinventat una mica amb el tipus de soles i estan donant una mica de varietat. Però bueno. Sí. Però, en fi, vull dir, ara ja podeu anar a la moda, primavera 2021, teniu clar el que es porta. I bé, aquí, amb aquest toc de tendències ara noves, d'actualitat, doncs acabem el programa d'avui. Com sempre, però, fem recomanacions de la setmana. Oi que sí? I és que us hem portat cosetes que us volem ensenyar, que estan a la nostra habitació, al nostre perfil d'Instagram, de TikTok, a YouTube, La Vida. Crec que la Raquel té una recomanació que surt de tot això, que és proposta de cap de setmana, no? Potser? Sí, i és anar a un museu. Molt bé. Aprofitant que us he parlat d'aquestes tortures de moda, m'ha semblat guai informar-vos, per qui no ho sàpiga, perquè crec que és bastant conegut, però no sé. En el Museu de Disseny de Barcelona hi ha tota una planta que està dedicada a una exposició permanent de les diferents siluetes que s'han portat en la moda al llarg de temps. I està dividit com en passadissos, i un passadís està expressament dedicat als corsers i roba interior, i em sembla molt guai, ja que n'hem parlat de com oprimien el cos i te'l deformaven, veure-la ja in situ, que són models reals de l'època, i veure la gravetat de l'assumpte, veure a quin diàmetre arribava la cintura quan te'l posaves, i que us afecti directament als ulls i veieu la tortura que era. Sí, tela. No, i molt interessant que li hagin dedicat un espai a un museu al final, perquè totes aquestes tendències com passades i tal, com et comentava, que ho deies tu, el tema dels Bridgerton, al principi del capítol, que ho hem com romantitzat tot, no? I ara és, èpoques passades, que bonic era, que ben vestits anaven i tal, i després tenim totes aquestes històries tan creepies de coses que passaven també llavors, però, bueno, doncs molt interessant, ja m'hi passaré, perquè, sí, Museu del Disseny de Barcelona. I jo, per acabar el programa, us recomano una compte d'Instagram perquè és el meu rotllo ja anem habituant. La Raquel recomana llibres, recomana museus, jo us recomano Instagram. Però aquesta compte és educativa, diguéssim, i a mi és que la vaig descobrir, em va agradar molt, la seguiré perquè em sembla que és un projecte que està creixent ara i que es diu El Club de la Moda Positiva. Vale? I que és com una espècie de projecte que està enfocat als nens, o sigui, volen com anar per les escoles per educar sobre moda, que crec que està molt bé, perquè no sé, jo almenys a classe no he tingut xerrades sobre moda. I al final tots anem vestits, vull dir, potser és més important clarament la xerrada sobre tema sexual, la xerrada sobre que et ve la policia i et parla de diverses coses, però no està malament. I ara quan està en auge, diguéssim, tot el tema de la sostenibilitat i tal, doncs ho estan fent que s'entengui molt pels nens, des del procés, tot el procés, sí, que té una peça de roba, diguéssim, d'on ve el fil, qui ho treballa, què hi ha darrere de la faldilla. I al final, encara que, no sé, tenir una xerradeta d'aquestes a classes de nens, doncs, no sé, adolescents i preadolescents, diria jo, crec que pot estar superbé perquè fa pensar els nens en algo que potser, doncs, aquesta faldilla tan mona que t'agrada i tal, saps d'on ve?
I ho fan així en un format infantil, clarament, diguéssim, amb una faldilleta, li posen ulls i boca i ho fan així en modo còmic, però no sé, m'ha semblat una iniciativa superinteressant i si els voleu seguir a Instagram crec que estan tirant en marxa el projecte i em va semblar molt guai, la veritat. Tant de bo haver-ho tingut jo quan anava a l'escola. Així que, Pues, @el Club de la Moda Positiva. I això és tot per avui. Què t'ha semblat? Però em sembla molt interessant, sobretot la teva recomanació, perquè no la coneixia i si et vas a pensar, en veritat, almenys en el meu cas, quan més he consumit roba i al meu voltant consumia molta roba, amigues i tal, era quan anaves a l'Insti, que semblava que cada setmana t'havies de comprar alguna cosa nova, llavors que et consciencin, no sé parlar, des de l'escola i tal, doncs em sembla molt guai. Sí. Bueno, interessant. Sí. Doncs, com dèiem, això és tot per avui. I no ens anirem, com sempre, sense abans donar les gràcies a les nostres dues persones preferides que han col·laborat perquè aquest podcast sigui possible. A part, en aquest cas, en el programa d'avui, a la Francesca Tur, que ha sigut un honor que estigui amb nosaltres i que tenim moltes ganes, de veritat, d'ensenyar-vos la conversa que vam tenir amb ella. Doncs agraïm a l'Anna Cervero, que ens ha fet tot el disseny gràfic del podcast, com ja sabeu, i que la podeu trobar com a @cervero.design a Instagram, i a l'Oriol Palomeque, que ens ha seguit el hitazo, que ja sabeu, el Super Fashion, per posar-nos a to a tots els capítols i que no ens cansem d'aquesta cançó. Així que gràcies a ells, gràcies a vosaltres que ens escolteu, ens mireu, ens seguiu, i aquí ens acomiadem i esperem escoltar-nos ben aviat. Adeu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe